La nostra corda esport, ben nova de trinca, i aquesta és la mateixa corda esport, doncs, amb uns quants mesos d'ús, com a mínim, per no dir. Que ara està ben viva i consistent, en canvi la vella ha perdut totalment la força. La corda primer es trosseja en parts que la màquina pugui rebre bé. Després es tritura fins a quedar pràcticament cotó, no? I aquí ja ve el primer procés d'extrusió que el converteix en granola, i això permetrà que qualsevol màquina que faci motllos amb peces d'injecció de plàstic, doncs la pugui rebre. I aquí és quan ja la convertim en granola de color negre, petitona, perquè qualsevol...